Inca es convertirà aquest cap de setmana en un punt de trobada per als amants de la gastronomia en miniatura feta en tapes i pinxos. Més d'una trentena de restauradors inquers i fora d'Inca participaran a la primera edició d'Intapa, un esdeveniment emmarcat dins la segona fira. Donant la possibilitat que la segona fira hagi un atractiu més per tota la gent que ens visiti. La primera fira ja vàrem tenir la novetat d'aprofitar per fer la fira d'oportunitats i ara aquesta zona fem aquesta fira de les tapes, una fira gastronòmica on tots els ciutadans d'Inca i els visitants de la nostra comarca que vinguin a la segona fira podran disfrutar d'uns pinxos, unes tapes a preus molt econòmics, 1, 2, 3 euros, i evidentment amb pocs recursos econòmics podràs disfrutar d'una gastronomia exquisita del nostre municipi. El batlle Rafael Torres i el president de l'Associació de Comerciants d'Inca han estat els encarregats de presentar aquest nou aconteixement. Tots dos han destacat que Intapa ajudarà a dinamitzar la ciutat i a donar-li promoció. Crec que és una bona iniciativa. La veritat és que quan varen començar amb aquest tema no creien que tinguéssim una resposta tan forta com han tinguda. Actualment, entre el que són restauradors, cafès, bar, pastisseries, després hi ha puestos de mojitos, hi ha puestos de gin tònics premium, està completament, tots els puestos que teníem estan donats. A més de les tapes i pinxos, els visitants podran tastar vins, mojitos, ginebres i reposteria variada. Però no només això, ja que s'amenitzarà al vespre amb actuacions musicals i DJs.